Soc un superfan. Superfan d'aquí. Superfan de molta gent. M'ho passo molt bé amb els monologuistes, com per exemple en Berto. A mi m'agrada fer màgia. Màgia. Sí, jo sé fer màgia. Us voleu que us ensenyi un parell de trucs? Mira, el primer, mira. Passeu-vos aquí, a veure, que us faré un truc de màgia. És molt xulo, a mi m'agrada molt, vale? Us l'ensenyaré, a veure, va. Preparem, va. Aquí tenim un. Escolta-me. 1, 6, 3 i 4. Està molt important, eh? Mola, m'ha molat, eh? A tu què t'ha agradat les fotos? Sí, bueno, no, a veure, jo vull ser actriu, vale? O sigui, participar en musicals, en obres de teatre, tot arreu, perquè m'agrada molt cantar, ballar i tot el món. Ens canta alguna cosa, que ens canti alguna cosa. Vale. Sí, No. Canta alguna cosa, a casa No, perquè ara hem fet, no, perquè necessito fer els meus exercicis de relaxació. Doncs el següent que cantes. Vale. El següent canta. En el següent canto. Però llavors disfrutareu moltíssim perquè aquest estiu han fet un festival d'arts a Pineda de Mar. Hi han actuat Alberto, del monologuista, el Maglari de màgia, el Catat als 8, el Manu Guix, moltíssima gent. Així que endavant vídeo.